Ells estaven entrant ara amb la Núria Trifol, val? Així que d'aquí res els tenim aquí, una miqueta de paciència. Gràcies, fins ara.
Val, no us fem esperar més. No us fem esperar més. Em fa content a mi personalment ara veure la sala tan plena, d'acord? Amb una xerrada com aquesta. Tenim a la gent del racó del manga, amb qui aquest any comencem a col·laborar una mica amb el Manga Barcelona. Estem molt contents i l'expectació demostra que hem fet bé, que hem fet bé i a més ens han portat dos convidats il·lustres. De Manga Barcelona i disfruteu i res, un altre aplaudiment, sisplau. Bona tarda, benvinguts a tots. Nosaltres som el podcast del racó del manga, no sé si ens coneixíeu. Gràcies per la vostra assistència. Presentarem aquesta xerrada en dues parts. La primera part serà per presentar el nostre projecte de podcast, us explicarem què fem i quins són els objectius. I la segona part explicarem quin és l'estat real actual de l'anime en català. Val? Començarem pel podcast, doncs portem ja 137 programes, vale? Es diu de seguida, setmanalment, ininterrompudament, i és un orgull dir que actualment estem entre els 5 podcasts autoproduïts en català més escoltats. Gràcies, perquè això és gràcies a vosaltres. I és un plaer per fi estar aquí al Manga Barcelona presentant presencialment aquest projecte que ja porta més de 2 anys. Presentem primer els contertulis, tot i que són coneguts, jo mateix, Marc Pérez, Xavi Omella, que és membre fundador del podcast, Albert Trifol, director i actor de doblatge, i la Núria Trifol, també directora i actriu de doblatge i la veu en off del nostre programa. També presentarem gent que no està avui a la sala i que és membre del podcast, que està cobrint a l'estand, que són la Virichuela, que és cosplayer, il·lustradora i cantant, l'Oriol Clavell, que també és membre fundador del podcast, i la Geis, que és la nostra cap de premsa. Bé, pel que fa al podcast, comencem. El nostre programa s'estructura en 5 parts. En primer lloc, l'actualitat de la setmana, on repassem els titulars més importants del món manga, anime, otaku, japonès, diguéssim. A continuació, Virichuela i un servidor analitzem sempre un manga. Normalment combinem entre un clàssic i un que estigui molt de moda actualment. Fem una review, diem les nostres opinions, etc. Després hi ha l'Espai Japó, que crec que és la secció més escoltada del podcast, que és un espai on parlem de cultura japonesa, viatgem en algun indret del Japó i l'expliquem, com anar, què té, o expliquem algun tret de cultura japonesa interessant. Finalment no, en penúltim lloc hi ha el Xavi's Bizarre Adventure, que el porta el Xavi Omella, on la Geis li llença un titular molt estrany, molt bizarro, d'aquestes notícies que dius no poden ser veritat, i el Xavi l'analitza amb una mica d'humor i tal. I per últim sí, el Tenkaichi musical, que és la secció musical del podcast, com diria el Carles Porta, quedeu-vos amb aquest nom perquè tornarà a sortir. El Tenkaichi tornarà a sortir. Per què neix el racó del manga? La raó de ser és que després de la desaparició del canal 3XL, la comunitat de fans de l'anime en català notem un buit molt gran. Aleshores ens vam estar plantejant què es podia fer i vam dir, per què no l'intentem, humilment intentem omplir part d'aquest buit, ni que sigui part d'aquest buit. I en segon lloc perquè ens agrada fer-ho. Això penseu que són moltes hores, moltíssimes. Si no ens agradés fer-ho no ho podríem fer, és a dir, seria impossible. Aleshores, quins són els 2 objectius del racó del manga? Objectius clars. En primer lloc, mantenir la comunitat d'anime en català, que molta gent intenta dir que és poca, però demostrar que no és poca, i fer-la créixer, mantenir i fer-la créixer, i en segon lloc promocionar el doblatge de l'anime en català. En parlarem, aquí tenim 2 personalitats del doblatge importants, i aquests serien els 2 objectius, que poden semblar molt ambiciosos, poder dir ara, doncs, volem que es dobli més en català i volem aconseguir, però només us dic que si quan vam començar el podcast em diuen que avui jo estaria aquí i que hauríem aconseguit tot el que hem aconseguit, no m'ho creuria. Per tant, el que pot passar en el futur ningú ho sap. Ningú ho sap. Aleshores, quina és l'estratègia que fem servir per intentar complir tot això? Doncs, en primer lloc, ser regulars,
cada setmana no para de publicar, com un rellotge, cada dilluns, a les plataformes de podcasting. I us he dit que tornaria a sortir el Tenkaichi musical. Farem un incís aquí perquè això és una secció important, perquè és contingut exclusiv. És a dir, nosaltres no tenim ara poder com per comprar llicències d'anime i doblar-les. Això no caldria ni dir-ho. Però el que sí podem fer és agafar openings, endings o insert songs d'alguns animes que no s'hagin doblat mai en català o que si s'han doblat aquella cançó no s'hagi interpretat mai en català i cantar-les i interpretar-ho. Això és possible en exclusiva. Cada dilluns, l'última secció és una cançó d'aquestes. I col·laboren gent com en Jerry Brown, l'Elia Periwinkle, Yonenki Music, Aventura per Japó, la Mire Music, que ha fet de comodi algunes vegades, la Monkey de Laura la va estrenar, etc. Són artistes del nostre país que canten en català també i fan aquest contingut exclusiu. Això sí que ho podem fer i, de fet, tindreu avui a les 7 de la tarda en el gran escenari un concert dels Tenkaichi musical, on escoltareu cançons que oficialment mai s'han cantat en català. Això és possible gràcies a aquesta secció. Una altra línia d'estratègia, col·laborar amb el món del doblatge, òbviament, és molt important. Els hem de tenir a prop. Si no fos per ells, no estaríem aquí tampoc. Aleshores, aquí és quan la Núria es va incorporar com a veu en off del podcast. És l'antiga veu del canal 3XL, a més d'interpretar moltíssims personatges protagonistes d'anime, com la Ran Mouri, la Ran Manoia, la Utena, la Misa Misa, la Momoko de Doremi, la Seiya Kahonami de Cinturó Negra, l'Asuka d'Evangelion a la sèrie, és a dir, és una veu que tenim molt present. Per tant, és un honor tenir-la com a veu en off per nosaltres. I ara segurament la voldreu escoltar una mica. Li donaré la paraula que ens expliqui una mica, a veure què et sembla tot això que estem muntant, la teva experiència com a veu en off, Núria. No, que l'honor és meu. El dia que el Marc va contactar amb mi no pensava tampoc que això arribés tan lluny. Realment ha sortit la paraula humilitat i és el que el Marc sempre em transmet. I així estan on estan ara, a nivell de... O sigui, no paren de picar pedra i ho han aconseguit i crec que queda camí, però que entre tots ho hem d'aconseguir. Per mi és un honor formar part d'aquest equip. És un honor. I com a experiència, doncs, retrobar-me amb el manga, tal com està parat l'anime aquí a Catalunya, que està molt parat el doblatge, que el Marc em doni aquesta oportunitat d'això que a nosaltres ens agrada tantíssim, no? Almenys fer anime és potser una de les coses millors que m'ha passat en el doblatge. Llavors, ho valoro moltíssim, estic superagraïda. El Marc m'ha donat també l'oportunitat aquest any de retrobar-me amb les veus de les personatges que jo havia fet. Ha sigut tot un experiment i per mi ha sigut molt maco i gràcies al Marc, doncs, al Marc i a tot l'equip del racó, és un honor, de veritat. I només us animo perquè hasta jo he entrat de vegades i m'he animat també a xatejar pel programa i estic molt agraïda, molt feliç de que des de la primera trucada, crec que fa just abans del Covid, el Covid ens va durar una miqueta, tot i així el Marc és Núria, quan puguis, i ho hem, o sigui, que s'ho mereix tot i aquí estem, o sigui que felicitats al racó del manga i gràcies per deixar-me estar. Un plaer. Bé, doncs la cosa no s'acaba aquí perquè, com us he dit, hem de tenir el món del doblatge a prop i una de les altres estratègies que fem servir per generar contingut i generar escoltes és que entre les seccions que us he dit que tenim del podcast sonen cortinetes de personatges d'anime en català interpretats per l'actor o l'actriu de doblatge que els va fer promocionant el podcast, és a dir, són cortinetes exclusives. Aquí hi ha moltíssims actors i actrius que s'han bolcat en el racó del manga, ni que sigui amb una, dos, tres cortinetes de personatge, que agraden molt als oients del podcast, quan entre una i l'altra sona, per exemple, no ho sé, l'Inuyasha dient Xavi, voleu col·leccionar totes les esperes? Doncs no us deixaré racó del manga, no sé què. Doncs això, que sembla una tonteria, fa molt feliç als fans. I ara sí que impararé perquè vull anomenar-los a tots, perquè a mode d'homenatge crec que se'ls ha d'anomenar aquestes persones que han col·laborat gairebé altruísticament a fer això. Les veus que tenim són 21 ja en total. 21 veus de l'anime en català. Marc Zani, amb en Goku, en Joan Sans, amb en Vegeta,
Carles Lledó amb Monkey D. Luffy, Mònica Pedrós amb en Goku Petit, Marta Barberà amb la Botan, la Kyoko i la Xampú, l'Aleix Estadella amb l'Inuyasha Leis, Anna Maria Camps amb l'Arale, Josep Maria Mas amb l'Spike i el Sanji, en Jaume Mallofré amb en Cèl·lula, la Marta Ullot amb la Bunny Tsukino, la Sakura i la Kanetendo, el Marc Ullot amb en Kogoro Mouri, l'Elisabet Bargalló amb la Nami amb Son Goten, Domènec Farell amb en Bagui, Santi Lorenz amb Bobo, Botogoro i Naraku, Jenny Rey amb la Ginger, Lady Oscar i Novita, Claudi Domingo amb Yusuke Urameshi, Miroku i Kaworu, Carmen Ambrós amb Aiko Seno, Hernán Fernández amb Heiji Hattori i Angolai, la Mareu Aguado amb Paul Roger, Miquel Bonet amb Bussop i, òbviament, la Núria Tripol amb la Ran Mouri, la Ranma, la Missa Missa, l'Ortena i les altres adeptes del PIC. Per tant, no hi són en aquests moments, però jo els faria un aplaudiment molt bèstia perquè el que han fet és molt gran, Molt gran. I us he de dir que comença a ser complicat incorporar-ne més. Sabem que falten veus, però comença a ser complicat, però jo crec que ho aconseguirem. No sé com, però alguna hem de fer, Xavi. Alguna hem de fer. Si les voleu sentir, doncs escolteu el podcast, o si us passeu per l'estand, jo us les puc posar i les escolteu si no ho escolten mai. Val? De les últimes novetats a nivell de podcast, doncs és un honor també dir que aquesta quarta temporada Norma Còmics és el nostre patrocinador oficial, ens subministra productes per sortejar entre els oients i els espectadors. Per tant, una cosa més a agrair. Bé, passem a la segona part d'aquesta xerrada, no menys important, que és l'estat actual de l'anime en català. Val? Jo començaré amb les paraules de Fèlix Ribalta, que li vam fer una entrevista. Fèlix Ribalta és el director de Coalition Studio, que és una distribuïdora d'anime a nivell estatal, i quan li vaig preguntar pel tema en directe va dir unes paraules que jo m'agafaré ara i les transcriuré tal qual, que diu: l'anime en català, jo li vaig dir, està viu o està mort? Retòricament, òbviament. Evidentment que no està mort. I va dir, està en estat latent. L'anime en català està en estat latent. La situació que té és greu, però per mi no és crítica. I explicarem per què. És greu perquè, òbviament, pràcticament no es doblen sèries d'anime en català. No se'n doblen, sèries. Només algunes poques pel·lícules, que també és d'agrair. Encara que sigui poc, sempre hem d'agrair quan arriba un producte d'anime en català. Sigui el que sigui. Després ja valorarem com s'ha fet i tal. Però algú que aposta per doblar algun català d'anime s'ha d'agrair primer. Val? I el contingut a les plataformes de doblatges nous és gairebé nul. Val? Per tant, la situació és greu. I a més, falten doblatges que ja estan fets, que aquí ja hi anirem. Val? Falten doblatges que ja estan fets. Ara li passaré la paraula a Albert Trifol, que és membre de la Junta de DubBCN, l'associació d'actors, actrius, directors de doblatge de Barcelona, i que ens expliqui a veure com detecten aquesta situació i quines estratègies poden seguir per intentar revertir-la. Hola. Bé, doncs sí, la situació actual del doblatge en català és crítica. Des dels orígens de TV3 sempre hi ha hagut programació infantil, juvenil, en la qual hi ha hagut anime des del principi. Em sembla que actualment no n'hi ha, o sigui, n'hi ha, és mínima. El detectiu Conan. El detectiu Immortal. Conan, que va i ve. Sí. Que està molt bé, però és l'única. Però no n'estem fent. O sigui, les coses noves que s'estan fent són totes en castellà. De fet, la Núria i jo estem ara participant en una sèrie que no podem dir perquè ens obliguen ens fan firmar confidencialitat fins que no s'estrena. No podem dir quina és, però estem participant en una per Netflix. Netflix, de moment, fins que no es demostri el contrari, no està gaire interessat en doblar en català. Aquí, qui té culpa? Jo crec que sobretot la Generalitat, no? I el Departament de Cultura i TV3. TV3 ha abandonat el públic juvenil. O sigui, els meus fills que estan aquí, que tenen 13 i 10 anys, van començar mirant el Club Super 3. A la que van arribar ara fa un any o així, una mica més el gran, se'n va donar compte que no hi havia gairebé material per la seva edat. Què fan? Se'n van a les plataformes. Hi ha català a les plataformes? No en tenim. I
I això repercuteix també en la societat, cada cop parlem menys català. Ens estan abandonant. A part, us asseguro una cosa, on millor del món després del Japó es dobla l'anime és a Catalunya, però de carrer. I a més... Això és així, és així de clar. Barcelona té un nivell molt alt en actors d'actrius de doblatge. Però, clar, se'ns ha abandonat. O sigui, nosaltres hem passat un mal moment en el que no ens vam quedar per la reforma laboral sense conveni i no estàvem organitzats i hem estat molts anys sense conveni i ara tenim un pacte d'empreses que ens permet respectar els preus de l'any 2009, o sigui que estem treballant amb preus de l'any 2009, però estem treballant per aconseguir un nou conveni des de DUP. Estem treballant també per aconseguir que hi hagi més doblatge en català, però sobretot més que quantitat, que qualitat. Val? I entre ells, elementalment, està l'anime. Perquè jo mateix ahir vaig estar fent repàs a la nit de coses que hi havia ara a Netflix, per exemple, i et quedes parat d'alguns doblatges. I crec que aquí sí que hi entreu vosaltres. A partir d'aquí sí que hi entraríeu vosaltres, el públic. Heu de ser exigents, heu de ser crítics. No ens hem de conformar com a espectadors. Quan és un servei públic, el paguem a través dels impostos. Quan és un servei privat com plataformes, l'estem pagant directament. I hem d'exigir que ens ofereixin un bon servei. I un bon doblatge és un bon servei. I aquí és on hem de fer soroll i on estem des de DUP intentant, a través del racó del manga, de la nit friki, del Magori, xarxes socials en general que s'hi han volcat i ens estan ajudant molt, estem intentant, ens estem movent molt també a nivell institucional, però cal fer-ho també a nivell de xarxes. Jo crec que us mereixeu. Jo vaig tenir aquesta sort. Quan a la meva adolescència vaig tenir la gran sort de tenir sèries doblades d'anime en català molt ben doblades. I vaig créixer amb això. I jo crec que vosaltres us ho mereixeu també, què menys, no? Però no us mereixeu això, us mereixeu una plataforma en català on hi hagi continguts digitals de tota mena i que la Generalitat hi estigui donant un cop de mà, ja sigui per posar-la en marxa, ja sigui per posar-hi diners, per coordinar-ho. Hi ha moltes maneres, s'ha de parlar, s'ha de veure com es fa, si és amb capital privat, si és amb capital públic, però elementalment s'ha de fer. I a TV3 li ha d'exigir que torni a doblar en català de manera dignament, pagant el que toca, no a baix preu, que això repercuteix en que els actors no vulguem treballar en català perquè no ens paguen la llei. És tan senzill com això. No demanem res, només demanem que ens paguin la llei, el que ens toca. Ni demanem més diners ni res. I que hi hagi, com hi ha hagut sempre, un control lingüístic, unes bones adaptacions, unes bones traduccions, uns bons ajustos, unes bones direccions que no tothom pot dirigir i que hi hagi amor per la feina i que hi hagi respecte per l'espectador, per vosaltres. Aleshores, des de DUP estem treballant per aconseguir això. És una feina molt feixuga, però estem amb molta il·lusió i amb moltes ganes. I de moment, poquet a poquet, però creiem que anem per bon camí. Aleshores, amb què ens ajudaríeu? Amb demostrar-los que realment hi ha gent a darrere, amb que hi ha espectadors. Les plataformes són americanes. A ells els és igual si es dobla amb un idioma, amb un altre, ells doblen per diners. Si se'ls demostra que darrere d'això hi ha espectadors, que hi ha soroll, doblaran en català, doblaran anime en català. I serà ben doblat. Però hem de fer soroll a través de les xarxes i a través dels podcasts i a través nostre, que també ho estem fent. Gràcies. Has d'afegir alguna cosa? Sobretot, el que ha dit l'Albert és molt important que hem tingut la sort
d'estar davant i darrere escoltant i sentint que sigui de qualitat, que no podem tragar-nos qualsevol cosa, que no, que el doblatge ha de ser un bon doblatge, que a nosaltres ens fa molta pena quan veiem segons quins doblatges. Ens horroritza. Sí, ens horroritza. És molt trist ja no poder participar en un anime. Jo ja no hi puc participar. I a més, moltes vegades també estem coaccionats pel tema no? Et posen com a director, però també Netflix té moltes cosetes que discrepem bastant a nivell de que a certes edats ja no poden fer certes veus. No hi estem d'acord. Tot això ho hem de moure una mica i qui millor que vosaltres, evidentment. Jo també us animo, perquè jo em moro de ganes per continuar fent anime en català, o sigui que a tope. Vull dir una dada només respecte al que ha dit l'Albert abans. Una plataforma com Disney, d'acord, sense discriminar cap idioma, perquè no s'ha discriminat mai cap idioma, l'islandès, que té 300.000 parlants, té 100 pel·lícules doblades. El català, que som 11 milions, 30 i pico. Només amb això ja diu moltes coses, la fotografia. El per què, jo donaré la meva opinió després. De moment anem a les proves. He dit abans que la situació era greu, però no era crítica per mi. Per què no és crítica? Perquè ens estan arribant pel·lícules. Selecta Vision està llicenciant pel·lícules i les està doblant. Alpha Pictures amb Detectiu Conan no para, és una màquina. I arribaran més amb Coalition Studio, que s'ha atrevit a doblar Spice and Wolf, que és una sèrie de 12 episodis, que no són molts, però dius, ostres, és una sèrie. Bueno, s'estan obrint llums, s'estan obrint portes. Part d'aquests doblatges que falten, que he dit a les plataformes, que falten doblatges ja fets, s'estan incorporant. És a dir, aquí la pressió a les xarxes està fent la seva feina. I aquí m'agradaria fer un incís amb el Departament de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, que ha canviat de secretari, ara és un nou secretari, i per les declaracions que està fent i com està interactuant amb el racó del manga i tal, sembla que té molt clar que l'anime és un producte d'alta qualitat i que, a més de pel·lícules, cal doblar sèries. S'han de fer sèries en català. Acaba d'entrar al càrrec, és a dir, tampoc paciència també, no? Però jo tinc bastanta esperança en aquest nou secretari. És a dir, hem de ser una mica optimistes. El que dèiem abans dels mals doblatges, Albert i tal, una altra de les coses que passa és que quan es dobla alguna cosa en castellà, a les xarxes té una repercussió relativa. Quan es dobla alguna cosa en català, tant si està ben fet o si està sobretot mal fet, la xarxa explota. És a dir, la repercussió que té és impressionant en català, perquè aquí l'anime és un producte que es cuida moltíssim. Té molta més repercussió que en castellà a les xarxes. I seguint amb el doblatge, ara vull donar la paraula al Xavi Omella, que a més de ser membre i fundador del podcast, és el director de la ONCE de Vic i crec que té coses a dir al respecte de per què és tan important el doblatge en català. Oi, Xavi? Doncs sí, bona tarda a tots i totes. Gràcies per estar aquí. Gràcies també a l'Albert i la Núria. És un honor que ens acompanyin i que la Núria sigui una membre més del podcast. I bé, com molt bé dius, Marc, efectivament, a part de tots els elements que fan que el doblatge en català sigui fonamental recuperar-lo, i com tu bé dius, jo penso que hem de ser optimistes perquè ho aconseguirem. Jo crec que sí. Picant pedra, com bé dius, ho aconseguirem. Hi ha altres motius que també el fan imprescindible. I és que, esclar, les persones amb discapacitat visual, com és el meu cas, o cegues totals, òbviament, les versions originals, en aquest cas en japonès, que a més és una llengua que malauradament, tant de bo fos que sí, però malauradament molt poca gent coneixem com per poder seguir una producció audiovisual, necessitem un doblatge, perquè, esclar, la subtitulació està molt bé, per qui s'hi veu bé, però si no, esclar, no pots arribar a llegir-ho, van massa ràpid. Per tant, des d'aquí aprofito per reivindicar des del col·lectiu, aquest col·lectiu al qual pertanyo també, la importància del doblatge i encara més en català, perquè és quelcom que, com deien els companys, quelcom amb el que hem crescut
i que, doncs ja dic, en aquest col·lectiu ens ha apropat aquest entreteniment, aquest oci fantàstic, meravellós de l'anime en català, que sense la seva fantàstica feina del doblatge en català, doncs tot aquest col·lectiu no ho haguéssim pogut gaudir, ni de Doraemon, ni de Bola de Drac, ni de res. És a dir, que nosaltres doncs, també posem el nostre granet de sorra, no? Fent un paral·lelisme amb aquesta frase que m'ha encantat, Marc, que és molt adequada, del Fèlix Ribalta, que han estat latent, doncs, tot el que és doncs, el doblatge d'anime en català. Doncs jo penso que es tracta de ficar-li la injecció d'energia una mica com passava, si em permeteu el mini dispositiu, si em permeteu això, doncs una mica com el monstre quan estava dins d'aquell ou gegant, doncs necessitem l'energia, nosaltres no anirem a atacar ningú per darrere, com li fan al pobre Son Gohan. Una bola universal, millor. No, nosaltres anirem cadascú ficant el nostre granet de sorra, l'associació, doncs, la DUP, que presideix l'Albert Trifol, el racó del manga, també Magori Art, doncs les persones amb discapacitat visual, tots ficarem el nostre granet de sorra perquè aquest ou finalment eclosioni i de dintre, en aquest cas que surti el monstre Bu, el que és bo, ull, que no sigui el dolent i que sigui en forma de molts animes doblats al català novament. Desitgem que sigui així i cada dia posem la nostra tasca, el nostre granet de sorra, perquè això vagi funcionant, vagi evolucionant i, com tu bé dius, Marc, molt a poc, encara estem a les beceroles, però francament sí que hi ha una petita millora. Per tant, hem de ser optimistes, perquè és que si som optimistes, com diu aquell, més val que ens aixequem i me'n vaig ja, no em vull saber res, no? Hem de ser optimistes. Sí. No, Albert, crec que has fotut fora l'Enric Isasi de president i ara ets tu. Sí. Perdona. No, el Roger. Això, el Roger Isasi. Doncs bé, anem a passar a un tema que últimament en l'estat de l'anime en català està molt de debat a les xarxes, a les directes i tal, que és el problema dels doblatges antics. Per què hi ha animes a les plataformes que tenen doblatge en català ja fet i aquest àudio no hi és? Aquí el racó del manga ha picat molta pedra i ha parlat amb molta gent. Intentarem explicar el problema. Aquests doblatges els té TV3, a la seva gran majoria, 99%. Però a TV3, pel que sembla, hi ha poca gent que domini el tema en aquests moments, de l'anime i tal i qual. De moment, com sempre he dit, de moment. Aleshores, el problema greu que hi ha és que aquests doblatges s'han d'adaptar als nous formats 4K i tal, i és un procés de sincronització, de neteja, d'adaptació a formats, i això té un cost. És a dir, TV3 fa pagar per cedir doblatges? No, categòricament, això us ho puc dir, no. Però la distribuïdora que adquireix aquest àudio ha de pagar un cost X per adaptar aquest àudio a les plataformes. Per tant, una altra de les preguntes del milió. Les plataformes es neguen a incorporar el català com a àudio? No. Si està fet. Una altra cosa és doblar de nous. Però si està fet, les plataformes no s'hi neguen, però els hi has de donar en bandeja, preparat. Perquè el que no farà les plataformes és, dona mal i te'l sincronitzo jo, te l'adapto jo, això no ho faran. I aquesta feina molt poca gent la vol fer. I per això hi ha molts doblatges que estan allà en el limbo, que es diu en castellà. Aquest seria el problema. Passem a la part grossa. Aquí hi ha algunes proves, però diré sobretot la meva opinió. Per què no es llicencien i es doblen nous animes en català? Després de tota la informació recopilada i tal i qual. A veure, òbviament suposa un cost extra, és a dir, la raó econòmica està allà. Qui no la vulgui veure, no. O sigui, evidentment això té un cost i uns diners. I més si la sèrie és llarga, com jo que sé, Dragon Ball Super, que són 131 episodis, doncs Albert, multiplica què val un episodi de minuts per 131. Ja tenim el cost fet. Però jo crec, per tota la gent que he estat parlant i tot el que hem estat investigant i tal, que la conclusió a la que hauríem d'arribar és que la raó econòmica no és l'única. És important, però no és l'única. Aquí hi ha motius polítics per mi.
clarament. Val? Clarament. L'anime en català sempre ha tingut molta audiència. Sempre. Canal 3XL, audiència pels núvols. Per què ara no hauria de funcionar un nou Canal 3XL adaptat als nous temps? Evidentment que funcionaria. Val? La repercussió a les xarxes que té sempre és brutal. Tornem-hi. Es dobla una pel·lícula en català. Racó del manga. Ramen para dos. Milions de comptes. Es doblarà Kimetsu no Yaiba en català. Retuit. Té una repercussió impressionant. O sigui, la gent està molt a darrere. Val? Els que esteu aquí, està gairebé plena la sala. On està el problema? El mercat hi és amortitzable. És així. Hi ha un cost, però el mercat hi és. Aleshores, per què no es fa? Jo crec que des de molt amunt, tampoc m'atreviria a dir que volen anul·lar la llengua, tot i que hi hauria alguns que esteu aquí que també ho firmaríeu, però no seria tan radical. Però des damunt hi ha un cert sector, no dic tots, que el que volen és que el català no vagi a més, que es quedi en estat latent, que dèiem. Val? Tenen por d'alguna cosa, no sé de què tenen por. No sé de què tenen por. Aquesta gent sap que el doblatge en català es fa molt bé i que sempre funciona. Sempre funciona. I si es reactivés la roda, és a dir, posem-nos en la situació de que ho hem aconseguit, tenim nova plataforma, o a partir d'ara les plataformes doblaran en català. O millor, un exemple, no ho sé, ara crec que Tokyo Revengers està llicenciada per Crunchyroll, però és igual, m'ho saltaré la torera. Suposem que es dobla Tokyo Revengers en català. Si es dobla aquí es farà bé, segur, es farà increïble, però què és el que pot passar? Crear un precedent. I aquest precedent per molta gent és perillós, perquè voldria dir que si es fa molt bé, la gent demanaria sempre dobles doblatges. Castellà, però volem el català, que això que ho he fet és molt bèstia. I això suposa un cost extra per les empreses. Per tant, jo crec que el volen aturar una mica. Aquesta seria una de les raons. No ens creiem que només siguin motius econòmics, perquè no quadra per enlloc. I ja per anar acabant, diré el mateix que vaig dir a la Japan Weekend, que pot ser una unpopular opinion per algú, però jo diré el que pensem des del racó del manga. Nosaltres, el podcast, no estem en contra del doblatge en castellà. Per favor, som els primers que consumim manga i anime en castellà i ho seguirem fent. I quan es llicencia alguna cosa en castellà que arribi aquí ho seguirem anunciant, perquè és un anime que arriba i és més accessible per tothom. És a dir, això no té res a veure. Qui vulgui veure aquí en el meu discurs un motiu, un color polític, s'equivoca. És a dir, seguirem consumint anime en castellà. Ho seguirem fent. És a dir, no volem que es dobli més anime en català en detriment que el castellà baixi. És impossible. És que no interessa a ningú, això. No interessa a ningú. Entre altres coses perquè el castellà es protegeix sol. I és una bona notícia, no ho dic com una crítica. De conya, tenim un doblatge allà que és accessible a la gent que no morirà mai. Són milions i milions de persones els castellanoparlants. Però el català l'hem de protegir i hem de reivindicar-ho. És a dir, aquí en contra de res. És a dir, apreteu els que estigueu a favor d'això a les xarxes, com ja esteu fent, però a partir d'ara, després del saló, que es pot liar gorda en aquest saló encara, no s'ha acabat, multipliqueu aquesta força, amb bones paraules, amb educació, amb diplomàcia, si no, no us escoltaran. Però s'ha de fer molta pressió, perquè el mercat existeix i ho saben. Però a certs sectors els hem de posar una mica contra les cordes, que es vegin una mica desbordats. Sense anar més lluny, jo no sé si va ser, a veure, diguem-ho clar, no sé si va ser per això, però aquell doblatge d'aquella pel·lícula, que no diré el nom, però tothom sap, en català, quan vam veure allò, vam saltar tots d'una manera que tenen que fer retakes i tenen que tornar-ho a fer. És a dir, clar que ho podem fer, però ens ho hem de creure, perquè a vegades els catalans no ens ho creiem. L'anime en català seguiria funcionant i té mercat. I no el tornen a fer moltes vegades perquè ho saben.
És el contrari. No és que no es dobli tant anime en català perquè no funcionaria. No es dobla perquè saben que funcionaria. No és que sigui tota la raó, però jo penso això. Val? I a partir d'aquí, per part meva, doncs, moltes gràcies per la vostra assistència. Si teniu... Si teniu alguna pregunta, doncs passaríem al torn de preguntes i jo més o menys crec que tenim temps, per tant, endavant. Això és una cosa que ha sortit moltes vegades. El problema de fer això és que els japonesos són molt especials. És a dir, tu per comprar una sèrie d'anime, tu pots ser arximilionari i dir quan val Dragon Ball? 1 quilo. Bé, però els japonesos el que volen és, bueno, però tu qui ets? Quina empresa ets? Quina línia de treball segueixes? Com potenciaràs això? Quin màrqueting faràs d'això? Quin projecte tens a darrere? O sigui, només amb els diners no es va enlloc. Llavors, abans tens que fer un projecte una mica potent. L'exemple el tenim amb el Fèlix Ribalta de Coalice Studio, que ha començat fa pocs anys i està començant a llicenciar com Locus, Fire Force, Cells at Work, ara doble en català. Però, clar, hi ha un projecte darrere. Amb el problema del micromecenatge és que com li vens això al Japó? És complicat per això. No tinc idea. Mira, ho Molts. sento. No sé si... Oi, és que un dia vaig arribar a una xifra que dic, no pot ser, però és que no podria dir 900. No. No sé, vaig fer fa 2 anys, vam fer una xifra rodona, no podia publicar, però deia, és que això m'agradaria molt dir-ho, perquè no, em sembla que no ens ha passat mai a la vida, no? Però... Jo sé que al Japó hi són, però és que aquí no. Aquí fa 2 anys, abans, just abans de la Covid, vam acabar els últims i no n'han vingut més i és perquè TV3 no els compra. I també sé que hi ha molta gent que té interès en veure'ls des de l'inici, des que vam començar l'any 96 o 97, i que TV3 ja no té els drets de la veu o alguna cosa així, i per això no els pengen. Això és el que em va dir una gent que està buscant els primers episodis, els primers 100 episodis. Sí, jo crec que el problema, no els penja. ara dit de memòria, és molta casualitat que hagis dit això i que Amazon Prime tingui els primers episodis de Detectiu Conan. Crunchyroll també? Doncs podria haver-hi un problema de drets entre Amazon i Crunchyroll i TV3 en aquests moments. Però, ok, Crunchyroll i Amazon Prime, Detectiu Conan. On està l'àudio en català? Aquí és on hem de... On està? Twitter, on està? I ja de pas demaneu que portin més episodis en català. Correcte. Home, estem amb ganes, no? No sé, 2 anys sense el Conan no pot ser. No pot ser. I crec que heu doblat episodis que no s'han emès encara. Pot ser. Els últims van ser abans de la pandèmia. Sí. Falta per emetre uns. Pot ser. Uns 80, crec. Doncs els últims 80 que vam fer. Sí. Sí. El problema que tenim és que les últimes informacions en aquest sentit és que hi havia una clara intenció, ho va dir el Vicent Sanchis, de fer un nou canal juvenil. Ara, Cristian, ara et deixo parlar. Doncs va dir... Sí. Bueno, aviam, calmem-nos una mica. No, les últimes informacions és que des de TV3 es volia fer un nou canal juvenil, que va crear molt hype, fins i tot li van posar un nom provisional de Super 3Z o una cosa així. Però després van sortir declaracions
del mateix director, no m'atreveixo a dir el nom ja, perquè va dir que, clarament va dir que no, per fer un canal nou faltaven 15 milions d'euros que la Generalitat és una televisió pública no donava, val? Va ser una declaració polèmica, val? Perquè les maneres i l'emprenyament que va agafar i el que va dir pues, no és correcte, però vaig a dir una altra unpopular opinion, és que té raó, és que fer un canal d'aquest calibre, tal com estan ara les llicències al Japó, val això. I TV3 és televisió pública i el que factura en publicitat és que Telecinco ho factura en un dia i TV3 ho fa en un any, per posar un exemple. Aleshores, o hi ha una injecció des de la Generalitat, que ja us dic que hi ha un bri d'esperança perquè el nou secretari de Política Lingüística va molt a tope amb això, fins i tot es va atrevir a dir hem de recuperar aquests doblatges antics com sigui, no poden estar perduts, val? Però clar, el nou canal juvenil ara està en el limbo, vull dir, no es pot fer. Aleshores, jo sé que faran un nou Super 3, crec que ja s'ha dit qui el farà. Exactament. Però el nou canal juvenil és una altra història, clar, això és més car, sí. O sigui que respecte a la pregunta no... Està en stand-by. Sí, Pere, perdona, hi havia la noia aquesta primer, sí. Que el Shinji és el Shinji. No, quan comences a fer un personatge no et penses res, vull dir, comences a fer-lo i aleshores, bueno, depèn, no? Depèn del personatge, t'agrada, no t'agrada. En el cas d'en Shinji, era curiós, era un personatge molt introvertit. Que l'acompanyarà tota la vida. Sí, i no t'ho esperes, clar, que fa molt, no direm els anys, però fa molt. Però, a veure, 25. Fa 25 anys ja que m'acompanya i aleshores dius, ups, aleshores és quan te'n dones compte que ha sigut una cosa important a la teva vida. I a part es fa estimar. Jo l'estimo, ja sé que hi ha gent que no, però jo me l'estimo molt. I que no me'l toquin. I a part que quan vam començar una mica amb l'anime, en aquell moment potser no teníem la consciència de la repercussió que tindria. Fèiem molt anime en castellà i de cop i volta va néixer 3XL, vam inclús, ell i jo vam convertir, jo crec que el somni de fer Mazinger Z, no? Sí. Que clar, era la seva sèrie d'infància i jo de cop i volta feia els pits fora també, que és el que això ho estàs veient des de petit i de cop i volta, o la tonteria de Candy Candy, sempre ho dic, o sigui, era la meva sèrie d'infància i TV3... El pitjor anime de la història, Candy Candy. Sí, però a mi m'agraden les coses nyonyes, els que em coneixeu una mica ja ho sabeu, i clar, no saps que tindrà aquesta repercussió fins que t'hi vas trobant. A poc, sí, llavors encara crec que tots dos ens il·lusiona molt més saber que hi ha gent darrere que valora un bon doblatge i t'ho deixes tot. De fet, estem a punt de començar un projecte junts. Que ell dirigirà. Alto, hi ha bomba? No podem dir el nom, no? Jo sí que puc dir que també el tinc en un projecte que jo només he dirigit, no he fet... i que ja és... Però que ens fa molta il·lusió. Que ja és en castellà, és anime i és per HBO. I en teoria està penjat ja, però no està penjat. Llavors... Com? Està penjat? Està penjat, però les persones que estan acabant de... O sigui, cada divendres hauria d'haver estrenat ja l'episodi 3, però de moment allà només surt Fena the Princess i no surt res més. Es veu que no sé si hi ha col·lapse amb l'HBO Max, no ho sé, però que hi posem ara, precisament quan ens arriba un anime, per mi ha sigut un tresor que m'arribés això i tant de bo paral·lelament hagués pogut arribar en català i a la plataforma d'HBO estigués en català i en castellà. Això seria el seu i que hi hagi democràcia i la gent pugui triar i ja està. Al final nosaltres som unes veus, però això és una indústria enorme en la qual hi viuen ajustadors, traductors,
les senyores de feina, recepcionistes, ajudants i els tan Tècnics de so. abandonats tècnics de so, que és molt important. Que sense ells no faríem res. Que sense ells no faríem res. La seriosa parella. No. Jo personalment penso que tot el que sigui enriquiment de la llengua i que cadascú pugui triar, per mi, això és un luxe. Sí, no? Que és bo que hi hagi les tres versions i que cadascú pugui... Si han de tenir el valencià, qualsevol, el gallec, el que sigui. El que seria bo és que les tinguéssim totes juntes i que cadascú pogués escollir el que volgués. Pugui escollir, sempre i quan, insisteixo, el doblatge es faci ben fet i es cobri la llei, perquè això per nosaltres està sent una lacra a dia d'avui. Que el doblatge no és un joc. Hi ha gent que s'ho agafa com un joc i no. Està molt bé que et faci il·lusió fer-ne, que tu t'hi vulguis dedicar, però és una feina professional i s'ha de cobrar per fer-la. Si no, estem regalant la feina. No ho sé. No ho sé, això li hauries de preguntar al Marc. Marc, tu què opines? Jo penso que... Jo penso que Conan Edogawa o el senyor Mouri tenen accions en una funerària. És l'única explicació. Sí, la noia, sí. Però voleu dir que no han matat ja tot el Japó? Cristian, estic molt feliç de que hagis vingut. Ei, heu vist en Conan per aquí? Un aplaudiment, sisplau. Hòstia, no. Ai, no, per favor. Crec que anava ella o... Ella? Ai, Cristian. Arigato. Sí. Has fet una molt bona pregunta, company. Jo desconec el pas. Sí, jo sí. El Marc. El racó del manga darrere no hi és. Val? Perquè podria ser, però no. El tema de Miquelets, jo diré l'opinió del podcast. Val? La reivindicació que fan l'entenc, la manera de dur-la a terme també, perquè és una mica allò revolucionària de fer pressió absoluta, però el sistema que feien servir des del racó no el podem defensar. Tampoc hem fet mai soroll contra Miquelets, perquè una de les estratègies que tenim és no buscar-se enemics. Això no té cap... O sigui, no té cap avantatge. Val? A més, són gent de la comunitat, que els agrada l'anime i tal i qual. Però per què no podíem donar suport? Perquè el tema de Miquelets per mi és una arma de doble tall. És a dir, està molt bé en el sentit de que tu tens un canal de Twitch que emet animes en català i omple el buit que estan dient, però molts d'aquests animes actualment estan llicenciats. Aleshores, els japonesos aquí activen les alertes i diuen
Per què t'he de vendre jo un anime si en el teu país tens l'índex de pirateria més bèstia que hi ha? Surt una distribuïdora, per exemple, i això ha passat, Això ha passat. Surt una distribuïdora i diu, vale, aquest anime està molt bé, però per què jo m'he de gastar 500.000 euros o més en un anime si el poden veure a Twitch? No guanyaré un duro. Per què tinc que tornar a emetre, no sé, Utena per televisió, que seria, ostres, va, Utena. Això costa uns diners, és a dir, la televisió té que pagar els drets als japonesos d'emissió i aleshores la pot emetre, però no val la pena fer-ho perquè està a Miquelets o perquè està a algun altre canal. Aleshores, l'arma de doble tall és aquesta. La reivindicació jo l'entenc. La forma de pressió també, omplir el buit també, però el que està fent indirectament i involuntàriament, òbviament, perquè sé que no ho volen, és que molts actors com distribuïdores o estudis d'animació i tal siguin més reticents a recuperar coses o llicenciar coses perquè l'índex de pirateria es dispara. Jo sóc el primer, i no se'm cauen els anells, que fa uns anys em descarregava coses d'anime lliure, que ho hem fet tots, i a saco. Jo ho he fet, això, val? Però quan entres en aquest món i parles amb els actors i les actrius de doblatge i veus com funciona, dius, clar, aleshores tens una altra visió. Aquí és on volia anar jo. Aquí és on volia anar jo. Miquelets... Sí. Clar, però si està llicenciat, aquí ja tens un problema. El que sí hagués pogut fer és agafar animes que no estiguin llicenciats actualment i que existeixi doblatge en català. Aquí tens un buit legal. I n'hi ha molts, N'hi ha molts. Però clar, si tu comences a posar Bola de Drac, Detectiu Conan, Yu Yu Hakusho, que sí, està llicenciat, és el que hi ha. Però si tu haguessis fet una criba de tots els animes que no estan llicenciats perquè han perdut els drets i estan en català, aquí sí haguéssim pogut atacar. Però clar, el que posaven, per part nostra no ho podien defensar, perquè el que volem és que es faci bé, que torni i es faci bé. Aleshores, és una mica el peix que es mossega la cua, no? Però la nostra opinió en aquest sentit és aquesta, però igualment mai hem fet soroll contra Miquelets, ni hem posat cap pal a les rodes, ni res. Senzillament no podíem donar suport pels objectius que en tenim a aquesta iniciativa. Sí, ara anava la noia, no? Perdona, sí, tu. Allà al fons. Al fons, diuen? Sí, allà. Vale. Sí, aquí una mica. Aixeca't, dona! Perdona, un incís. Ara mateix no hi ha conveni, però hi ha un pacte d'empresa que s'ha de complir. Sí. Té una solució molt senzilla, no anar-hi. És difícil a vegades perquè, clar, hi ha gent que té poqueta feina i aleshores per aquí és per on l'agafen. Però s'ha de ser solidari. S'ha de fer força, ser solidari i aguantar. I si no es té feina, fer-ho arribar als companys per intentar ajudar-nos entre els actors. Però això ha passat des de fa molts anys, que sempre hi ha hagut estudis que se n'aprofiten, clar que sí. L'empresari va treure el major marge possible. Sempre hi ha hagut empresaris serios que compleixen la llei i empresaris que no, que sempre van a treure el màxim profit.
I d'on s'aprofiten? Doncs no només dels actors i actrius, dels ajustadors, traducció de les i ajust. traduccions, dels tècnics, que els tenen molt discriminats, amb preus que no arriben a vegades als 900 euros, el salari mínim. I sí, però és difícil, però si et trobes amb aquesta solució, amb aquest context, el millor que pots fer-ho és fer-nos-ho arribar a DUP. Sí. El problema és aconseguir-ne proves, perquè un cop tinguem la prova es fa la denúncia i es tira endavant i se li acabarà la broma en aquest empresari. Però estem aquí per ajudar, no? Vull dir, una cosa és el d'intentar aconseguir pressionar tant als clients com a les institucions públiques, i l'altre és el que són els nostres companys, als quals intentem ajudar. Ara, s'ha de ser seriós i s'ha de ser digne. I no és fàcil, sobretot quan es comença. Perquè el més senzill és, jo vull treballar, ens hem trobat en molts casos, jo vull treballar i treballaré, costi el que costi, si no haig de cobrar no cobraré. Home, si no has de cobrar no cobraràs, i de què viuràs? Has de cobrar i a més has de cobrar el que toca. I que després hem de fer les coses millors i treballar en un conveni molt revolucionari nou, esclar, ho hem de fer, però de moment hi ha el que hi ha. I la primera pedra és ser solidari entre les actrius i els actors i no anar als estudis on t'ofereixen treballar a baix preu. Tot i que hi ha gent, ho sento per l'esforç que ha fet DUP, tot i que hi ha gent que no forma part de DUP i que, com que estan en el pacte d'empresa, crec que no m'equivoco, si és així, que sí que va a aquests estudis i igualment, encara que hi hagi el pacte d'empresa, ofereixen coses a baix preu a gent que no és de DUP. Però jo, per exemple, pròximament hi haurà una pel·li molt important a TV3, que no és d'anime, que la faran un divendres d'aquests, i he dit que no, i no la faig, i no l'he fet, i és una pel·li de cine molt maca, perquè sé que és un estudi que moltíssima gent no li paga la llei. Llavors, s'ha de fer un petit gran esforç. Es passa molt malament, perquè jo m'he perdut una pel·lícula de prota supermaca i et quedes destrossat a casa teva durant unes hores i potser aquesta setmana, a més, no tens més que allò i dius que no per dignitat, per solidaritat, però no sé si el meu gra portarà alguna altra cosa, perquè la persona que ho ha anat a fer s'ha quedat tan ampla i és companya meva i després em saluda. Llavors tenim un problema greu. És aquí on una vegada més entren les veus crítiques del bon doblatge. Reivindicar bons doblatges, reivindicar per què no s'ha respectat el doblatge del castellà, en aquest cas, que no hi haurà ni una sola veu del castellà, ni una sola veu, i era un doblatge molt bo de tots els meus companys. A tu. No tinc ni idea, perquè potser estem parlant de fa 6-7 anys i crec que és que TV3 senzillament no va comprar més, no? No, això sempre... És una qüestió d'ells ja, que no deixen de comprar i no compren més. No sé si no sabia que hi havia més temporades, Jo és que no sé com va acabar el meu personatge, ara no ho recordo, però en aquest cas és perquè TV3 potser va entendre que no hi havia prou audiència en aquesta sèrie o potser li han pujat el preu de la llicència o el que sigui i no compra més. I aquí sí que és un cop més. Si les xarxes es mouen i volen aquesta sèrie, llavors TV3 es mourà. Si no, doncs mira, com que ningú es queixa, no acabem de posar les temporades. Sí. Sí, tant. Sí.
Parles tu o parlo jo, Albert? Tens el director de la pel·lícula aquí, No, a veure, jo crec que podem contestar els dos perfectament. Jo, des del meu punt de vista de director, nosaltres no hi podem fer res. A nosaltres ens contracten per fer una feina i tant de bo ens haguessin dit mira, fareu la versió catalana i fareu la versió castellana. Però és una mica el que hem estat parlant, que les plataformes de moment no es mouen gaire amb el català. Vull dir, si no reben pressió, si no veuen que hi ha rendibilitat, amb ell estan els hi és. Vull dir, més, penseu que això són empreses molt grans i una cosa és el que diguem aquí, però clar, això té una primera frontera que seria Madrid i després se'n va als Estats Units. Vull dir, hem de fer-ho arribar als Estats Units, això. I és per això, perquè de moment Amazon va dir només en castellà. Sí, el tema de les plataformes i de doblatges nous en català és l'objectiu més ambiciós i més complicat. Són empreses molt grans i ells veuen números i aleshores diuen el castellà arribarà a tothom perquè vull un altre. Vull dir, però si es donguessin compte i els fessin pedagogia de la força que podem fer, potser sí que apostarien en un futur. Però clar, jo quan em vaig enterar que no era Selecta i era Amazon Prime l'última pel·lícula, vaig dir, ostres, aquí poden passar moltes coses. Perquè clar, Selecta, Evangelion ho ha fet tot en català. En castellà i en català, tot. La gent, hòstia, ho farà Amazon, no sé què. Dic, primer, clar, no se sabia primer el verb, però el primer que vam dir, i qui la dirigirà? Perquè clar, perquè dius, és una distribuïdora nova, no sabem quin director o directora posarà, què faran amb les veus, perquè Evangelion en castellà està molt ben doblat en castellà. I clar, ja estan tots allà, hosti, què faran, qui serà? Bueno, a la que vam veure que era l'Albert, dic, vale, Salvador. Però clar, incorporar el doblatge en català són empreses supergrans. Aquí seria l'últim objectiu, és a dir, que plataformes com Netflix, Amazon, els animes que treguin, els treguin també en català, això ja hem guanyat la guerra ja. Ja està. Algú més? Sí. Alfons? Hòstia, crida una mica més perquè des d'aquí o acosta't o alguna cosa. Ah, sí. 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 Bueno, amb el castellà no succeeix perquè no té la repercussió que té el català. Bingo. Sí. Lo dels japonesos, lo de la pirateria aquí al nostre país és veritat. Això ho saben les distribuïdores i ho saben els japonesos, vull dir, és de domini públic. O sigui, això hi ha fons que és cert. Aleshores, sí, és un impediment. Sí, tant. I el que dius tu, en castellà no passa. Per què? Doncs perquè no té la mateixa repercussió. No té la mateixa. Tu a vegades veus un doblatge a Netflix com a espectador. Bueno, Netflix per mi ho acostuma a fer bastant bé, però d'altres plataformes i tal, que dius, bueno, està bé. Però si ho fessin en català i fessin això, dirien, bueno, està bé, però pam, començarien a numerar. És el que estem demostrant. La repercussió que té no és la mateixa, per tant, el mercat existeix. Les maneres de fer-ho
Són múltiples, però si tots tenim al final el mateix objectiu és que ens posarem d'acord sí o sí. Segur. Sí. Sí. Què farem si no s'activa el canal? Si no hi ha cap contingut? Bueno, lluitarem perquè no passi primer, però el perill més gran és que els joves i no tan joves cada cop no tenen el català com a idioma d'oci de referència i aquells sectors que jo us he dit abans acabaran guanyant perquè l'acabaran quasi anul·lant de la vida de l'oci. Això és el que passaria, però per això estem nosaltres per pagar un cop sobre la taula. O sigui, no... És que no passarà. Sí, tens tota la raó. Sí. Bueno, perquè des de la corporació se'ls ha de fer més pedagogia de que l'anime no és uns dibuixets de segona categoria que només veuen els nens petits i els joves, sinó que és una animació d'alta qualitat, que és un monstre i que al Japó el venen a preu d'or perquè funciona molt bé i és per tots les edats i tots els públics. Quan els hi fem entendre això, doncs, en principi la cosa tindria que canviar a poc a poc. Potser que vagin a parlar amb algú de Netflix, que Netflix ho ha entès molt ràpid. Exactament. Està tenint micro, tu. Bueno, fa falta, però vale. Jo no vull fer cap pregunta, només vull dir-li una cosa a la Núria i al Tito. He trigat moltíssim a veure La tumba de les luciérnagas perquè se me resistia. Sé que, bueno, he bramat moltíssim i només us volia donar les gràcies perquè sé que a més es va fer un moment molt complicat per vosaltres i vau fer una feina espectacular. Gràcies. És un pel·lículon i vau fer molt bona feina. Gràcies, nois. Gràcies. Gràcies, m'has emocionat molt. Es va fer en català, no? Sí. Ai, la vam fer en català, també. Realment va ser un moment complicat en la nostra vida i poder-ho fer amb ell. Ho vam fer expressament. Sí. Va ser un suport molt gran i alhora l'amor dels germans és brutal. Així que els que tingueu germans o que us estimeu com germans i sigueu amics, cuideu-ho per sempre. I mireu manga en català. I mireu-me. Sí, deixeu-me fer un incís, i és que aquesta pel·lícula és el clar exemple del que estàvem parlant amb el company. És a dir, fer la pedagogia de que l'anime no és uns simples dibuixets per nens petits o gent jove. Jo tinc diversos títols i el primer que li dic a la gent quan diuen això és La tumba de les lluernes, mira-la. I els hi canvia totalment la percepció, perquè allò et deixa destrossat. No. Jo no estava i vaig estar mitja hora fet una merda, o sigui, no... Sí. Nosaltres no, jo no la podia acabar. No, però jo sí que la recomano. Una obra mestra de l'Estudio Ghibli. Sí. Quina va? Sí. Hola, Albert. Hola. Ens coneixem de Japó. I tu, Núria, és la primera vegada. Vull fer-te una última pregunta a l'Albert i Núria, o poder-te Shinji i Asuka. No sou la veu narradora de 3gigera.net? En el seu dia, sí. Toma ja. Però ara també us animo a que aquí comença el racó del manga. Bé, jo crec que amb això ja... Sí, digues.
A la Núria se la va trobar molt a faltar fent de Suca a les dues últimes pel·lícules. En català? Bueno, en català o en castellà? En En castellà, castellà? Uf, En Albert, què has castellà- fet, Albert? en castellà jo mai he fet la Suca, perquè era un altre moment de la meva vida, es va fer un altre No és repartiment. prou bona, no és Jo prou era bona. molt més jove. Era molt més jove i em van donar un altre paper. Com es deia? Maia i Buki. Això. La Maia, que la Maia és com... Bueno, És que estava començant. No estava començant, però és igual, però que la Maia és una altra... És que has obert la Que caixa de Pandora, filla. Sí, perquè sap que em dol, que no... És igual, és un moment que jo tenia una altra edat i em van donar la Maia i la vaig disfrutar igual. El que passa és que la Maia, tot i que li tinc més carinyo, i més des de l'última pel·lícula, que han passat uns anys i sembla que ha progressat una mica com a personatge, la vaig disfrutar molt a l'última pel·lícula amb ell, tot i que jo no vaig poder redoblar les pel·lícules, no? La quarta sí. La quarta la vaig fer perquè es va començar primer, però després... Va començar per la quarta i després vam redoblar la 1, la 2, la 3. El que passa que la Núria va tenir un accident de moto i no va poder fer. I vaig estar 4 mesos i mig de baixa i llavors molta gent m'ha preguntat per què. Doncs perquè el senyor director em va substituir. No, perquè jo no estava activa i simplement per això i també el de la Ran Mouri, que la pel·lícula, però després, gràcies al vostre suport, també la pel·lícula s'ha redoblat amb tot el respecte cap a l'altra companya, però per mi són molts anys i el més normal del món és que la pel·li, amb tots els respectes i amb tot l'amor cap a aquella persona, es redobli amb la veu després de 1000 episodis de la RAN sense cap mena de problema, perquè entre nosaltres no és un problema, això és lo normal. Tu fas una substitució momentània perquè no estàs, perquè no hi ets, perquè en el meu cas jo vaig estar molt còmoda durant uns mesos i quan vaig tenir l'alta es va redoblar la pel·lícula i en DVD sortirà, no sé si ha sortit, Marc? L'última crec que no, en DVD. Sortirà redoblada amb la meva veu, la RAN. I jo us ho agraeixo moltíssim també, perquè això és un exemple més del que us demana el Marc. El soroll que va haver-hi aquells dies ha fet que jo... La segona feina que vaig fer va ser... De tota manera, doblar la RAN. es va fer el correcte, però almenys, opinió personal, la Cristal ho va fer molt bé. Jo no l'he sentit. Jo sí. Però no ho dubto. Jo per mi, jo em vaig quedar sorprès. O sigui, evidentment, psicològicament, dius, hòstia, què passa? No és la Núria, però, hòstia, a mi em va agradar. Vamos, no sé, potser ara em mataran, però... Et vols substituir, xata? No, però vull dir... Després parlem, Marc, després parlem. Qui fa la veu en bo? Evidentment, segur que està ben doblat. Segur, no ho dubto. El que passa és que a nivell moral, mentre un, a més, està de baixa en les condicions que jo estava, et toca molt. Ara no faràs l'Evangelion, ara no faràs la RAN. Hola, no hi ha anime i el poquet que fem tan maco... Ja intentaven, els Evangelion sobretot, van aguantar, potser 3 mesos van aguantar. El que passa és que la meva baixa es va allargar moltíssim, que era un problema respiratori, jo no podia parlar seguit, no tenia, perquè el diafragma es va retraure, llavors és això el que em tenia bàsicament de baixa. Llavors, evidentment que la Cristal estarà molt bé, perquè a més, al final nosaltres el que fem és imitar l'original, i si tu l'imites bé, doncs estarà bé. I després, per mi, hi va haver-hi molt rebombori que no es fiquessin amb la Cristal, ningú es va ficar amb la Cristal. Simplement és que quan un perd un paper per una circumstància d'aquesta mena, el més normal és que després es repeteixi. Entre nosaltres és molt normal i no hi ha cap... Per això jo no vaig dir res a les xarxes quan hi va haver-hi problema, perquè entre nosaltres és el més normal. De tota manera, no pateixis, perquè la nostra notificació de raid als directes de Twitch, quan hi ha una raid, sona l'Asca en català i és ella. O sigui que està viva l'Asca en català. I és que jo l'Asca en català, en les 2 últimes pel·lícules que dius, és que hauran caigut, com han dit per allà al fons, en algun estudi de Malamor, potser, no? No sé, ho desconec. I no respecten el doblatge en català. Però en castellà sempre era l'Anna Pallejà, em sembla. Sempre ho ha sigut. Sempre. Jo, sí. No sé quina diferència d'anys es va portar el català amb el castellà. No gaire.
No, la sèrie no gaire, les pel·lícules I a més la sèrie va ser un estudi en castellà i en català va ser un altre estudi. Un altre director, una altra visió. Bueno, ve que l'Oriol allà, que crec que m'està mirant amb cara assassina. Vinga. Val. Doncs moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Estem en l'estand del pavelló 2. Espera, gent. Hem de sortir amb ordre, vale?